I seguim ara amb més notícies, i és que aquí a Temps Meteo, Temps i Natura, tenim també espai per xerrar les notícies que es produeixen dia a dia, i volen començar amb una fundació, la fundació Cleanwave, que s'ha encarregat aquests dies de fer anat la platja de Camper Antoni i Noltros. Els hem acompanyat per veure aquesta tasca, i és que és una fundació que s'encarrega de recollir el fens que es troben a les platges. Són unes 150 persones que han fet feina aquests dies i, sobretot, ja veus, s'encarregaven d'intentar minimitzar l'impacte del turisme a les nostres platges. Tots els integrants eren turistes, que el que volien era que, quan deixin l'illa, la seva petjada en forma de fens sigui la mínima possible. Quan varen acabar de recollir tot aquest fens, el varen posar en comú i van intentar destriar aquelles coses que contaminaven més. I el que més va sorprendre, la conclusió d'aquests dies, va ser la quantitat de bastons. Per fi net, les orelles varen aparèixer. Això el que mos indica és que no només és el fens que deixam quan anam a la mà, sinó també el fens que tiram per al vàter i que al final surt a relluir a les nostres platges. 150 persones, 4 dies. Al final, quan sortim, la isla ha de ser millor o, per almenys, el mateix com hem vingut. Llavors, la idea de venir aquí a limpiar la platja és de dir, bé, ells surten avui molt més conscients que Mallorca és un lloc que hem de cuidar.